Ens trobem a la Vall Fosca, la part més septentrional del Geoparc Mundial UNESCO Orígens i porta d'entrada del Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici. Aquesta vall del Pallars Jussà, esculpida per glaceres fa més de 20.000 anys, és l'escenari privilegiat des d'on us ensenyaré com cuinar i combinar alguns dels millors productes del territori. Carns, mel, herbes aromàtiques, oli i vi. Són ingredients fonamentals de la cuina pallaresa. Si aposteu per la proximitat i la sostenibilitat, acompanyeu-me. Farem un costellam de corder xisqueta, ovella xisqueta del Pallars, i el farem marinat, amb vi, amb mel, amb all i herbes aromàtiques. El deixarem descansar i després el marcarem, però ja ho veureu durant el procés. Per començar, el que farem és polir el costellam. Si no, podeu demanar al vostre carnisser que us ho faci. Primer traurem el que és el cap de costella, que és aquesta part d'aquí, i anirem a buscar la punta de les costelles. Tota aquesta part és fantàstica per fer plats deliciosos de cap de costella. A mi m'encanta. Per persona comptarem unes 4 costelles, aproximadament. 1, 2, 3. Tallem abans de la quarta. Comptem 1, 2, 3, i abans de la 4 tallem. I ara, bàsicament, el que hem de fer és buscar la manera de tallar entre ossos. I ara procedirem a deixar-la bonica, d'acord? Que això consta de tallar a mitja alçada de la costella i netegem així fins que arribem al cap de la costella. Evidentment, totes aquestes restes no es llencen, es fan servir per un guisadet o per un saltejadet. El que fem és pelar la costella perquè quedi xatxi. No sé, li dona un punt guai. Molt bé, doncs això ja ho tenim. Aquestes costelles ja estan preparades, mireu que xules. Bàsicament, per marinar utilitzarem pocs ingredients. Primer posarem una mica de sal, sense por, Posarem una miqueta de pebre. Aquí al gust, cadascú sap quin punt de pebre li agrada. Posarem vi blanc del Pallars, de Figuerola d'Orcau, de la Núria Vigorra. Sigueu generosos. Posarem mel del Pallars també. La mel i el xai s'entenen molt bé. Afegirem una miqueta d'oli d'oliva. La sajolida, que la tenim per aquí, que és una herba aromàtica fantàstica, dona un punt molt fresc. I ara els alls, que els haurem de pelar, els picarem petitets i llavors ho barrejarem. A l'all el picarem petitet. Bàsicament que quedi ben repartit. Ara el deixarem marinant durant 1 hora, poden ser 2 hores. Si és 1 hora, doncs al cap de mitja hora li doneu la volta perquè marini per als dos costats. Sí que és important que estigui un temps marinant. No feu poso i trec perquè aleshores els gustos no estaran ben barrejats. Molt bé, poso la paella a escalfar perquè, mireu, ja tenim el corder marinat. Mireu quina preciositat i com ja ha canviat de color. O sigui, tots els sucs s'han integrat i res, ara és qüestió de marcar-lo perquè quedi ben cruixentet, però sí que ens agradarà que quedi una mica rosat en el centre. Posarem sal gruixuda, de gerri de la sal a la paella, unes gotes d'oli d'oliva verge extra de Cal Portaler. El Pallars és una terra meravellosa d'oli. I agafarem, per exemple, aquest tall. Important, quan aneu a marcar, traieu tot l'all que sigui susceptible de cremar-se, perquè si no, després donaria aquells punts amargs que no els volem i que no ens agraden. Molt bé, això ja ho tenim calent. I per la part de la pell. Ara, mentre això es marca, anem a fer el puré de mongetes del ganxet. Tirem les mongetes. Podeu utilitzar qualsevol llegum, cigrons, llenties i oli d'oliva verge extra, sempre. Això és un superaliment i nosaltres som privilegiats perquè el tenim al costat de casa. Li donarem un toc de sal, un toc de pebre. Molt bé, ja tenim aquí les mongetes, l'oli, la sal i el pebre. Ho podeu fer amb túrmix, ho podeu fer amb Thermomix. Si no teniu ni túrmix ni Thermomix, ho podeu fer a mà, que també es pot fer, amb un batedor. I ens queda una crema super xula de mongetes.
Munta quasi com un allioli. Perfecte, ja tenim aquest puré. Quina textura més xula, més cremosa. Doncs reservem aquí. Aquesta ovella xisqueta ja està marcadeta. Mireu quin color més bonic i més cruixent. Ara el marcarem costat a costat i mentre es marca el taparem per concentrar una mica l'escalfor. Com estem al mig de la muntanya i no disposo de forn, farem un forn alternatiu i ràpid. Perfecte. Aquí veiem aquesta costella que ja comença a estar ben cuinada. Li donem la volta perquè dauri i acabi de cuinar. Tapem 5 minuts i després el procés de salsa i emplatat serà super ràpid, ja ho veureu. Perfecte, perfecte. Uau, quina oloreta. Aquest costellam ja està fet i ara procedirem a fer la salsa i l'emplatat, que és molt ràpida. La posem al plat, agafarem una mica d'aquesta marinada i desglacem. Aquesta és l'acció de desglaçar. Quan ha desgreixat, hem tret l'alcohol, tirem el brou, una nou de mantega i ara, res, esperem 2-3 minutets que estigui ja la salsa ben lligadeta. De mentre posarem aquest puré de mongetes tan xulo. Acabarem amb floretes comestibles que a part de portar color aporten gustos. Molt bé, aquesta salsa ja la tenim. Uau, textura total. I salsa a sobre del costellam. Que vagi de gust. Tenim uns convidats molt especials. Són els que fan que tot això sigui possible. Són els que cuiden del Pallars i són els que cuiden del seu producte. Avui vindran a dinar amb nosaltres i gaudiran d'aquests plats. Som-hi?